Fins on estic arriba la música del ball. També de tant en tant sou el xiulit del tren. Sou el clàxon d'un cotxe. I res més. O poc més. Sou per damunt de tot la trompeta del ball. Tot això és pel crepuscle, al vespre del diumenge. Els altres dies sou en cançons de les criades, el soroll de les piques, de l'aigua entre les coses, l'escomesa brutal que té l'aigua dels vàters. Ara la meua dona repassa una camisa. Jo m'he posat a escriure sense saber què dir. M'he proposat no escriure en un parell de mesos. I ara estic escrivint. No vull pensar, no vull sentir. Deixa la ploma que escriga allò que vulga. Jo ja sé que la ploma no escriu res, que sóc jo. Si volgués aclarir això, probablement em caldria pensar, hauria de sentir, i no em dóna la gana. Ho deixa tal com va. Ara només tinc ganes, pot ser, d'anomenar. Em passa allò que mai cregué que em passaria. Només faig que llegir reportatges, relats, cròniques de viatges per França, per Itàlia, Anglaterra, Alemanya. Però relats atents indefugiblement a les dades exactes, als detalls puntuals. Quilòmetres, hotels, cuina, museus, carrers, els horaris dels trens. M'han donat aquests dies uns fullets. Són les rutes que es poden fer a Itàlia. Segueix itineraris, els viix que enllaçant pobles, ciutats, aprofitant els horaris dels trens, dels museus. No aniré. Possiblement mai no podré estar en Itàlia una setmana, uns dies. Però això ho pense ara, en tenir a les mans els mapes, els fullets. Soc d'alguna manera que no sé dir a Itàlia. No sé ben bé per què conte ací tot això. Ara em fa mal el peu. Per què no he dit abans que tinc un peu malalt damunt una cadira? Ara no souen clàxons, triomfen les trompetes, miserables del ball. Ballaran les parelles i premiran llurs cossos apegalosament. Ara sou el xiulit d'un tren, no sé quin és. Dura gens i pecats i esperances i dol, i damunt de les cames unes molles de pa. També dura misèries, coses inconfessables, i hòmens amb aparells ortopèdics i llànties. Recordo un reportatge de Point de Vue. Parlava de Clermont-Ferrand. Era un text, un reportatge puntual. Ara pensa en la darrera part d'una novel·la, la de François Mauriac. L'infant es moria ofegat. I jo pense el paisatge gravat per un rural i lent Albert Durero. Oh, mai papa. Se'm puja una música esvelta com se'm puja pels tubs l'aigua a la casa sola i dóna un gran desig d'obrir totes les fonts i fer que l'aigua es trenque d'alegria en les piques. Oh, mai papa. Les cames, les adorables cames, les cames increïbles, de Lili Palmer. El camp de Burjassot i el camp de Borbotó, el secà de Paterna i el secà de Godella, i els cementaris blancs i els rajolars vermells, i el tren que va a Paterna i el que ve de Paterna, i després el de Llíria, i més tard el de Bétera, i aquests tramvies grocs, i Casa la Conilla, i Beniferri amb àlbers i canyars i senders, i els grans pins del castell vinclats damunt la sèquia, i el tren de Burjassot, i el tren que puja a Llíria, i el que baixa de Llíria, i el que acaba a Montcada, i la calç de les coves que hi ha per Benimàmet, i el que acaba en Paterna, i orinar al corral, i la flaire dels horts, la calç de les parets quasi blava amb
amb la lluna i el silenci, i el tren nocturn que creua solitari la nit, i el camp de Burjassot, i el camp de Borbotó, i el secà de Paterna, i el secà de Godella, i el Pla del Pou, i els masos, les barraques de lluna, l'alqueria del Pi, i el pixador, i el mas del Rosari, i la casa del Saboner, i el Pi, i el molí de la Sal, i el llibre que he d'escriure, i el tren que ve de Llíria, i el que puja a Paterna. Sou l'ascensor que puja amb el soroll dels ferros i els 4 de família, pare, mare i 2 fills, que tornen de passar el diumenge amb els avis i estan mirant la xica del tercer que du la cara de fer-li mal al cap. Ha passat el diumenge en el cine amb el nuvi i sense berenar. No sé. Crec que hauria demanar-li a Isabel que em diga l'hora que és. Voldria que fos tard i que Isabel, en lloc de dir-me que el sopar està a punt, em digués que anem a arribar tard del judici final i no trobarem lloc. Fa quasi 3/4 d'hora que veig passar la gent. Com dic, m'agradaria anar un dia a Itàlia, veure places, museus, monuments, paisatges. Per què aquesta insistència que no em deixa d'Itàlia? Un motiu que ofereix que l'amable assagista o el biògraf que un dia vulguen estudiar-me. De res, Manar, ja sap, Misser Mascó, 17. Oh, donzella que em fores dempeus com una pàtria. A tu et dic, a tu et pense com ets de cap a peus i voldria tenir poder suficient per tal de convertir-te de sobte en una estàtua, per tal que no conegues la velledat, les fúries, les penes i la ràbia destructora de viure. Si algun dia us diguessen que han matat a la mort, no pregunteu, amics, qui és el que ho ha fet. Serà un pare. Serà un pare o una mare.